Benvinguts al refugi de Fornet, a les Valls d'Àneu. Benvinguts a la 8a edició de la recatada Foc de Neu. Nosaltres vam tenir molt present des del primer moment que la foc de neu era un bé molt preuat pel territori. L'entorn és bastant únic. Això és un punt que potser altres proves que es fan a la resta de Pirineu potser no tenen tant dins. I després, no sé, li vam donar aquest caire familiar des del primer moment. Hi ha molta gent que agafen raquetes de sempre, fan excursions en família, amb nens, amb gent gran, perquè és molt fàcil, és anar a agafar una raqueta que econòmicament no és cara, tècnicament te la fiques als peus i tires, con la qual no té una complicació extraordinària com pot tenir l'esquí de muntanya o l'esquí alpí o d'altres històries d'aquestes. Llavors, el fet que s'hauria d'intentar almenys a nivell esportiu és traslladar tota aquesta gent que camina en canyar o fins i tot gent que no fan curses en raquetes però que corren, que no saben esquiar. I jo els diria això, és que és molt fàcil, una raqueta petita i te'n vas a la muntanya i corres i tens curses d'aquestes que hi ha la doble vessant, la vessant competitiva, que és el que fem nosaltres, amb raquetes molt petites, que no pesen ni lleuger i ràpid, i llavors també hi ha la vessant no competitiva, que surten després de nosaltres, que fan més o menys el mateix circuit, això, amb família, amb nens, i al final acaben sent aquestes curses de Copa i Circuit Català unes matinals de raquetes per la muntanya, per la neu, competint o no competint, per un ambient fantàstic, amb un entorn, són privilegiats, llavors a gaudir, a disfrutar, i si venen i ho tasten, ho valoraran. La intención de la federación y de todas las entidades que participan en el circuito es potenciar este deporte. Si consiguiéramos un 50% de participación como se lleva a cabo en Italia, pues sería, la verdad, un éxito increíble por parte de la federación. Poquito a poco vamos consiguiendo que la gente se entere de este deporte minoritario y de alguna manera se incorpore a las entidades para hacer circuitos a nivel interno, independientemente que puedan hacer el circuito o la Copa Catalana. La veritat, era la primera vegada que feia una cursa de raquetes i de fet només ho havia provat així 10 minuts per provar una mica de sensacions aquest divendres passat i em vaig animar una mica a venir, també pel lloc que és i és un entorn que conec des de ben petita i em feia com il·lusió venir. De la mateixa manera que amb les curses de muntanya, per exemple a l'estiu, doncs en una mateixa cursa hi ha gent que sí que va a competir i gent que va una mica més a fer el recorregut i a disfrutar-lo, doncs crec que combinar les dues coses està molt bé. O sigui, al final, objectius potser no els competitius no són comuns, però altres sí, no? Disfrutar una mica de l'entorn i seguir aquest recorregut i passar un bon dia. Tant de bo a la vessant competitiva la gent s'animés i no tingués por a competir i a córrer, no? Les raquetes, sí, cadascú va al seu ritme i tothom pot córrer amb unes raquetes de neu. Però sí que és cert que el fet que pugui venir el corredor i pugui venir la família amb els nens i mentre uns corren els altres caminen, doncs és molt satisfactori per les dues parts. I cal dir també que molta de la gent que participa a la recatada popular repeteix cada any. Hi ha persones que han fet les 8 edicions i bé, estan molt contents. Hi ha 210 participants al circuit de raquetes, és una molt bona xifra. Gent gran, gent menuda, molt bé. Des de la primera edició, que és la que més dius a veure què passarà, i al final va ser un èxit i a partir d'aquella ja ha sigut espectacular amb tots els participants, tant els que fan la Copa, que representa que són els que més participen a guanyar i el circuit els hi encanta per la dificultat també que els hi fan passar i els altres anem a disfrutar també amb dificultat però més light. El paisatge és espectacular, les sensacions que hi ha de natura i de llibertat és molt maco.